En aquesta seqüència de vídeos anem a presentar el màster en professora d'educació secundària obligatòria i batxillerat, formació professional i d'ensenyaments d'idiomes de la Universitat Jaume I de Castelló. En aquest primer vídeo parlarem de l'origen del màster, per què s'ha de cursar aquest màster per accedir als cossos de professorat que apareixen al seu nom. Al segon vídeo parlarem dels requisits d'accés. El tercer vídeo presenta el pla d'estudis del màster a la Universitat Jaume I de Castelló i el següent et mostrarà els horaris i el calendari. L'últim vídeo t'ajudarà si vols consultar més informació sobre el màster i els seus estudis a la nostra universitat. Baix dels vídeos trobaràs l'enllaç a aquesta presentació. Doncs bé, comencem. Per què el màster? La Llei Orgànica d'Educació, la LOE, al seu preàmbul parla del protagonisme que ha d'adquirir el professorat i diu que fa una atenció prioritària a la formació inicial i permanent. Quant a la formació inicial, diu que ha d'incloure, a més de la preparació científica adequada, la que t'ha donat la teva carrera, una formació pedagògica i didàctica que s'ha de completar amb la tutoria i assessorament als nous professors per part de companys experimentats. Tot això amb la finalitat de donar resposta a les necessitats i a les noves demandes que rep el sistema educatiu. El títol tercer sobre la formació del professorat diu que per exercir la docència en els diferents ensenyaments que regula aquesta llei són necessàries dues coses. Per una part, tenir la titulació acadèmica corresponent i per l'altra, tenir la formació pedagògica i didàctica que el govern establisca per a cada ensenyament. Per tal de conèixer les titulacions acadèmiques, cal consultar la normativa estatal. Com veiem així, per accedir al cos de professorat d'ensenyament secundari, cal tindre algun d'aquests títols, doctorat, llicenciatura, enginyeria, etc. I per accedir al cos de professorat de tècnic d'FP, cal tindre una diplomatura, enginyeria tècnica, etc. Per descomptat, els nous títols de grau també apareixen així. Bé, quant al segon requisit per exercir la docència, aquesta ordre, publicada a final de 2007, estableix el marc sobre el qual les universitats han de desenvolupar els plans d'estudis del màster que proporciona la formació pedagògica i didàctica. El màster, diu l'ordre, que ha de tindre 60 crèdits i s'ha d'estructurar segons les matèries i àmbits docents de l'educació secundària obligatòria, el batxillerat, l'FP, els ensenyaments artístics d'idiomes i esportius. Aquesta ordre diu que almenys 12 crèdits han d'estar en un mòdul que serà comú a totes les especialitats i almenys 24 crèdits hauran d'estar contextualitzats en l'especialització. L'ordre també fixa un mínim de 16 crèdits per al pràcticum i el treball de fi de màster. Doncs bé, seguint aquestes directrius, la Universitat Jaume I va elaborar el pla d'estudis del màster que va tindre la seva primera edició al curs 2009-2010. Des de la pàgina del màster es pot accedir a la memòria de verificació del títol.